Els llocs públics de diversió es completaven a la Tàrraco romana amb l'amfiteatre. L'amfiteatre es va construir entre les muralles i el mar, aprofitant el pendent de la roca per fer-hi una part de les grades. A l'interior de les muralles ja no hi havia gaire espai edificable. A la tribuna, en seients còmodes, hi havia les autoritats. A les 3 primeres filades de graderia, gent que pel seu càrrec o poder econòmic en tenia el privilegi. Les 10 últimes filades eren ocupades per lliberts pobres i gent humil. En aquest amfiteatre hi cabien 14.000 persones. A les fosses de sota de l'arena, els gladiadors. La major part d'ells esclaus, presoners de guerra o condemnats a mort. Esperaven el combat invocant Nèmesis, la deessa que castiga qui confia massa en la victòria. Al matí, lluitaven animals salvatges contra altres animals o animals contra homes. Al migdia, el públic s'entretenia amb danses o exhibicions gimnàstiques. I a la tarda, els gladiadors lluitaven a mort contra altres gladiadors. Si un dels condemnats a mort resultava guanyador, tenia l'esperança que li perdonessin la vida. Els espectacles de l'amfiteatre, com tots els espectacles populars, eren pagats per algun càrrec important de la ciutat, la província o l'imperi. A l'interior de les muralles i també a fora, cap al riu, hi havia tot un conjunt d'illes de cases. Arrenglerades en carrers longitudinals i transversals, aquestes illes donaven habitatge a persones de tots els oficis i classes socials. Som a un carrer a prop del Fòrum. Tot i l'austeritat de la façana, aquí podia haver-se aixecat la mansió luxosa d'algun personatge important de la colònia o l'administració provincial. Però aquestes viles urbanes eren l'excepció. La major part dels altres edificis eren cases de veïns on s'havia de compartir la cuina i la comuna. Sovint aprofitaven la part de la planta baixa que donava al carrer per instal·lar-hi botigues o petits tallers. La part més animada de Tàrraco era el Fòrum, centre de la vida ciutadana. Mercat on trobar els productes propis i els que arribaven d'arreu de l'imperi. Tribuna de poetes i polítics, lloc de lluïment de saltimbanquis. Aquí s'elegien cada any els magistrats que havien de governar la ciutat. I cada 5 anys es duia a terme la cerimònia del cens, que dividia la població segons la riquesa. Execucions, arengues, banquets, sacrificis i processons tenien lloc aquí. Aquesta és la Basílica, el centre administratiu de la ciutat colonial. Aquí hi ha el tribunal i les oficines de justícia. Aquí es troben els notables de la ciutat. S'hi fan reunions de negocis, canvis de monedes, contractacions, lectures públiques de testaments. L'administració o els particulars erigeixen aquí estàtues dedicades a l'emperador, als membres de la família imperial o personatges importants per la ciutat. Segons qui governa, les estàtues i dedicatòries canvien.
Durant segles, la part alta de Tàrraco romangué ocupada principalment per guarnicions militars i poc urbanitzada. A l'època de l'emperador Vespasià, però, va viure una transformació profunda. Allí s'hi aixecà un gran complex administratiu, la zona oficial de la província. La gran plaça de representació que rebia els notables de la província, homes importants que podien pagar-se el càrrec. Una vegada a l'any, representants de 300 colònies i municipis s'hi reunien per elegir el sacerdot provincial. També hi consultaven l'arxiu del cens, discutien els impostos, presentaven iniciatives o pactaven acords. Des dels pòrtics assistien a les processons, rituals i sacrificis religiosos que s'iniciaven al recinte superior, al recinte de culte. El temple dedicat al culte de l'emperador deïficat i la deessa Roma, protectora de l'Estat. Amb la construcció d'aquesta gran obra, Tàrraco ja tenia la presència de les ciutats importants de l'imperi.